Quilmi Show. Que s'espaviles, nen? I després d'escoltar el podcast dels nens de cinquè de primària, dels nens i nenes de cinquè de primària des de l'escola Maria Jesús, i després de l'entrevista que hem tingut amb els joves de l'Espai Jove de la Sénia, passem a la següent entrevista. Sí, avui està sent un programa ajetreado. Sí, la veritat, no parem i no havíem preparat res. No teníem temps perquè abans hem gravat algunes cosetes amb els nois i noies de l'Espai Jove i no hem parat. La veritat que hem fet un pequeño podcast gravant, hem fet una miqueta la intro de lo que faran ells més endavant. Així que no res, anem a parlar en la següent entrevista. Avui parlem bueno, saludem a un clàssico ja de la ràdio com és el nostre Carles. Carles, bona tarda, benvingut. Bon any. Bueno, eres un clàssic, ja eres com una leyenda ja de la ràdio, ja estàs aquí oficial, ja podries vindre a fer programa. Jo me penso que després de Moisés és ell el que més ha vingut. Sí, jo diria que sí. Bueno, Moisés no, com se diria? Jotilla. Després de Jotilla és ell. Jo sempre vinc d'acompanyant. Sí, no, la veritat. Però... Bueno, un dia no, Un dia no. Com la música d'intel·ligència artificial, crec. Un dia no se li va ocurrir res més que vindre aquí i dir, xiques, no cal que estudien ja, perquè això està tot fet. I així estan. La veritat que bé, que gràcies a Carles descobrim grans persones, grans projectes i sobretot tenim bones entrevistes gràcies a la Casa de l'Artista, Produccions Impossibles. Així que Carles, benvingut un dia més, una tarda més a la ràdio, benvingut. Bon any. Bueno, lo dit, ja tenim a Carles aquí, ja tenim el bon any, així que bueno, l'any 2025 vol tindreu, si està Carles ja sabeu que vol tenir un any. Així que no res, bueno, saludem a Rafa, que antes pobre no ha pogut entrar perquè lo teníem castigat mos ha portat al pupitre del col·le. Pues ha portat aquí una grada de cadires i de bancs, però bueno, buenas tardes Rafa, benvingut. Ei, hola, soc Caris Navarro i això és Quilmi Show. Encara tens que agarrar més nivells, és que te falta la coletilla, te falta el ei només lo puc fer jo. És la frase meva habitual, És com el dia que vam sortir a Fricandó, el programa que també ficava a Fricandó Matiner, va sortir el programa Quilmi Show de la ràdio, sí, home, sí, va sortir en un gag que era boníssim, saps? Que jo li dia a Arturo, no sé qui, dia, Arturo no s'ha aparcat, i l'altre diu, José María, no sé qui, diu, allí mateix, diu, no, si Arturo la clava en sigue, saps? I mira, buah, mos moríem, va ser bon gag. Bueno, avui parlem amb Gemma, que ja la tenim per aquí preparada també. Gemma, bona tarda, benvinguda a la ràdio. Això és un programa informal, divertit, entretingut, i així com si estiguessis a casa, tranquil·la, no te preocupes. Pues hola, bona tarda, estic pues com a casa, perfecte. Ja ho veràs que som molt xaratxeros, molt divertits. No tan còmoda, però com a casa. Sí. No, sí, jo m'he portat ja les pantufles, tranquils. Pues bé, entonces com si estigueres a casa. Aquí la veritat que avui s'està bé, no, hombre, el tiempo no fa ni fred ni calor. Avui s'està bé. O sea, avui no te pots queixar ni d'aire, ni de calor, ni de manta. O sea, que no te me queixes avui, No te me queixes. Avui no mos queixem. Ja trobarà alguna cosa, ja, per queixar. Bueno, comencem amb la pregunta típica en Gemma, no? Conta'ns qui és Gemma. Qui és i d'on ve? Hola, bones. Bueno, pues mira, jo vinc representant a la, bueno, és que no és empresa, és la companyia internacional Ropa, que és Roberto Olivan Performance Arts. Nosaltres tenim l'Obrador, que ve a ser com la casa de l'artista, però a Deltebre. I una miqueta com a dir l'Obrador i tenir una panaderia. Ai, un croissant, per favor. No, però clar, és un obrador perquè tenim companyies residents que venen a crear, per tant, estan obrant al nostre... O sigui, és la mare vostra. Un poquet. A veure, quasi, és el projecte que té Carles aquí, però diguéssim un projecte més antic, no? Portem 8 anys i mig, no sé si és més antic la casa, Sí, és antic. Però vaja, és el centre de referència de dansa de tota Catalunya. Sí. Referència. De dansa. Gràcies. De dansa, sí. Sí. Tenim creadors de dansa, venen els nostres residents, són companyies que tenen, pues a vegades tenen espectacles molt avançats, a vegades estan començant, a vegades és simplement una pissarra i allí van posant idees, depèn. Van creant, no? Van creant i allí estan una setmaneta i nosaltres us ajudem en tot el que podem. I bueno, pues d'allí surten normalment cada divendres o cada dissabte surt o una mostra del que han fet o un taller que està obert a tota la gent del poble gratuïtament per a que pugui venir. Sí. Molt bé, has dit que de dansa només hi ha gent que fa dansa, perquè jo crec que aquí en Carles ha portat a persones molt diferents i molt alternatives. Carles porta de tot. Sí. Molt alternativa. Allí només porteu gent de teatre de dansa, diguéssim. I circ.
I algun teatre també. Doncs nosaltres podíem anar, que som pallassos. Ja te val. Allí podeu venir tots. Allí podeu venir tots. Mentre sigui a crear, les portes estan obertes. Pues ja vindrem un dia i crearem un programa des d'allí. Així és dir que veniu de Deltebre. Claro que sí, veniu de Deltebre, no? De Deltebre. Sí, coneixeu el Deltebre Dansa? Sí, nosaltres som més del com era l'altre, el de l'arròs. Del Sunrise Festival, però això és a l'Aldea. Claro, això és a l'Aldea. Claro, que som cosins, però no... Bueno, estem allà, Jo trobo que totes les Terres de l'Ebre són com a germans. No, si tu a un del Tebre li dius que és de l'Aldea, no s'enfada una mica. Bueno, tots són germans. Avui en dia, totes les Terres de l'Ebre podríem dir que és des del Montsià hasta del Tebre, quasi, des de la Sénia hasta l'últim poble de les Terres de l'Ebre. Crec que més o menys tenim una germanor, tots parlem més o menys igual. L'arròs del Delta se diu Montsià, o sigui que... No te digo más. Està tot dit, no? Està tot dit, ja. Pues sí, la veritat. No, pues al Deltebre Dansa heu de vindre perquè teniu 15 dies per a veure tota mena d'espectacles. Cada nit hi ha espectacles. Durant el dia hi ha cursos, uns que són per a professionals, però altres que són per a gent iniciant i podeu vindre, són gratuïts els de la gent iniciant també, vull dir, hi trobareu de tot i vos ho podeu passar verdaderament molt i molt bé. Quan és este festival? Al juliol, del 6 al 20. Juliol, del 6 al 20. Tu no pots anar. Si t'apareix, antes de que comenci el festival, pues torna a vindre i fer-nos una explicació, no? Perquè avui descobrirem una miqueta este projecte, no? Esta casa de l'artista, entre cometes, que teniu a Deltebre, que descobrirem una mica quan vau iniciar, quan ta gent heu portat ja, quins espectacles heu fet des de la companyia, a qui li heu donat ajuda i mà o heu ajudat en quin projecte. Avui descobrirem una mica això, però la pròxima vegada, si et sembla, també pots vindre en Carles, t'invitem, ja saps que pots vindre, estàs invitat, però una setmaneta antes o dos pots vindre i ens contes una miqueta lo que ve siendo este festival, no? Este Deltebre Dansat, quins dies són, quins espectacles porteu, quins ballarins, artistes estan convidats, una miqueta per fer-nos el tríptic, no? Aquí vocal a la ràdio. Pues perfecte. Pues venga, t'apuntarem a la llista d'entrevistados pel mes de juny, que és del mes de juliol, això, el mes de juliol, que el tenim 8, el juliol. Bueno, però haurà de ser el juny, perquè clar, comencem el 6, si voleu que vingui 2 setmanetes a principis de juny. Principis de juny, a mitjan de juny, perquè si és el juliol la primera setmana, i crec que el 6 si no el juliol no fem programa. Al juliol, no, nosaltres acabem quan acabem els xiquets. A Sant Antoni. El 22, no? Sant Joan acabem, i Sant Joan és al juny, el dia 23. Però és 22 i setmana acabarem. Nosaltres acabarem la setmana del 27, acabarem. La setmana abans. Pues la setmana abans que vingui ella, pues el dia 20 o el dia 13 de juny podem vindre i mos poden contar una miqueta el que ve esta setmana del Deltebre Dansat. Jo vull saber una miqueta quan va començar este projecte, no? Que ens parles del projecte. Un moment, antes de començar a parlar del projecte, mentre estàvem antes de començar l'entrevista, que estem menjant-nos el pernilet allí ostres, jo no l'he catat, nos ha contat que ella venia de fora, entonces explica-nos com vas vindre aquí i per què. Interessant. Vale, va. A veure, jo resulta que jo soc de Barcelona, en veritat, el que passa és que... De Barcelona. La vocal neutra, collons. No, però, a veure, ara... El que tens al costat també és de Barcelona, també la Marroquí. Estàs com a casa. Però ell és de Barcelona i ella és de Barcelona. No, jo soc de Barcelona. No, Rafa també és de... No. Jo soc de Barcelona i ella és de Barcelona. De Barcelona. Jo ara us explico. Si jo em poso a parlar de Barcelona, començo a parlar d'allà i ja està. Però si parlo d'aquí... Que nosaltres també sabem parlar com vosaltres. Bueno, exacte. Tot és qüestió de posar-s'hi. No, però ara en sèrio, jo pues, estava allí a Barcelona i va resultar que me van oferir faena. O sigui, vaig vindre per faena a les Terres de l'Ebre, perquè sóc cantant, i una orquestra d'aquí pues, me volia. Quina era l'orquestra, si es pot saber? Cartomxa. L'acabes de cagar, Cartomxa. Després de Cartomxa... Sí, perquè te farà cantar. No hi ha problema. Després vaig continuar en la Talaia i després... Talaia, pues Talaia és la que porta... Aquí a la Sènia B. Sí, ve a la Sènia, sí. I després en l'Europa, que també... Molt bé. I ara estic en Vintage, que també hem vingut molt per aquí, per Sant Rafael. Segueixes en actiu en el tema cantant i això? Continuo. A més, faig l'orquestra, que és Vintage, i faig un tribut a Mecano que es diu Sombra aquí, Sombra allà, i estrenem aviat. Ostres, pues has de vindre sí o sí. Tens moltes coses que contar-nos, has de vindre més vegades. Has vingut a Fredes a cantar. Però no he vingut a parlar de mi. A cantar? A cantar a Fredes Poble ha vingut. A Fredes he anat, sí. En Vintage. L'any passat no. No. A veure, José María, eres de Fredes?
eres quasi el comandante del poble? No. I no saps si ha vingut o no? De la colònia Europa. I en duos he vingut a Fredes, també. Gust, sí que en duos perquè, claro, no fèiem orquestra tan gran. Els que he contratat jo, ella no ha vingut, si no me'n recordaria. Home, no sé, dic, tu eres capaç. Nosaltres som independents de Fredes, som la colònia Europa. Ole, Fredes, però la independents. colònia Europa. Bueno. Són una Però copa. cada dia volem ser menys independents. Muy bien, així m'agrada. Ya que hay que romper lazos, ya hay que juntarse, hay que juntarse. Tots som uns. Contra més serem, més mos divertirem. Més festa Exactament. Això Pues està res, clar. jo vaig vindre per faena, me vaig quedar per amor, després se'n va anar l'amor i me vaig quedar en la xiqueta. Esta sí que ha sigut bona. Me vaig quedar en la xiqueta a una casa a la muntanya, que la veritat és que jo penso que ha sigut el millor que m'ha passat a la vida, quedar-me en aquestes terres. Sí, perquè, mira, jo a Barcelona no hagués pogut tindre la qualitat de vida sincerament, que tinc aquí. Perquè aquí pues, tinc un espai molt gran, en 70 pico oliveres, 15 tarongers, 3 llimoneres, gallines, perros, gatitos... Gallines les tens empadronades, no? Sí, empadronades, I menys de 30? 2. Vale. Estem en l'empadronament de les gallines, ara. Broma Sí, telefònica. estic Usted tiene empadronada. no sé cuántas gallinas, pues tiene que pagar. Sí. Pues no, dos només. I clar, això me dona una qualitat de vida de... Això és impagable. No, de veritat. Sí. Jo vaig saber lo gust, i ara ho dic per tothom, però jo vaig saber lo gust que tenia l'enciam quan De vaig veritat, arribar sí. aquí. Sí o no? Sí o no? Dímelo, Jo dímelo. ho corroboro, Ah. sí. És així. No, la veritat és el És que la t'anava a dir mateixa jo. situació. Aire lliure, naturalesa, poder aparcar davant de casa, o sea, dins que de és, casa. que, Sí, o dins de dins, casa, dins. que ja, això ja és, vamos, un logro total. Jo I crec no tindré que trucar a la grua per sortir de casa. És que jo sempre he viscut a un poble i la veritat que la qualitat de vida que te dona un poble, lo de poder aparcar davant de casa, lo de tindre al costat de casa un supermercat i poder anar a comprar caminant, per exemple, no de la gran ciutat que surtes de casa, 10 semàforos, 15 passos de cebre, hasta que no arribes al puesto passa mitja hora. Jo, perquè mon pare viu a Vitoria-Gasteiz, i mira que Vitoria és una ciutat bastant, podríem dir que no és tan aglomeració i tanta quantitat de cotxes i de gent com Barcelona, No és Bilbao, no és Bilbao. no és Bilbao tampoc, ni Sant Sebastián, és una capital més diguéssim, més natural, no? Molta zona verda, molta gent en bicicleta i tal, però també t'agòbies. També Lo de pagar 30 voltes per aparcar, Vamos, jo me que torno no, loco. que no és càlid. No és càlid, la veritat que Que no. sapigueu que a Barcelona es pot anar al súper caminant. També. Home, sí, Has però ja... d'anar caminant. Molts de súper. Has d'anar caminant, sí, Carles, però ja m'entens. de casa. Ja m'entens el que La t'he cosa és dit. criticar. Ja m'entens el que te vull dir. Ai, pobret, que pobret. pobre, Sí, que Carles, surtes de sí. casa i a millor, La no cosa sé, és criticar. jo aparco i surto i entro al moment. En canvi, va venir a Barcelona, millor tens que baixar per l'ascensor, o muntar unes escales, o baixar unes escales, sortir, anar, Si que tens al costat ascensor, tens un clar. supermercat, que és el que tu dius, hi ha més demanda, hi ha més supermercats, hi ha més oferta, o sigui, hi ha més gent i és més gran i a l'esquina o cada esquina hi ha un supermercat o un badulaque o una fruiteria. Perdona, Aris, ara jo he de parlar. Clar, nosaltres estem a Fredes. Imagina't. Saps el que hem de fer per anar al supermercat? Agarrar el cotxe. Claro. Agarrar el cotxe. No te digo nada. Sí, no, i tal, que bon Agarrar el paseo. cotxe, però bueno, la cartera la portes ahí tranquil. Això sí no és és allò veritat. que dius, a veure em fico el mòbil, em fico la cartera, que igual sí. quan arribo al súper ja no ho tinc. Igual te fot- Bueno, pues, Estem ficant has de bonica a passar per Barcelona, la eh? senya, La gent No, que però mos la escolta, senya no comprem ja. la gent que mos escolta estem focant bonica a Barcelona, saps? Ja te dic. espera. Barcelona, vos estimem, una abraçada. Sí, molt forta. besitos, Barcelona cariños, tiene besitos. poder. Sí, ahí, ahí. Barcelona tiene poder. Barcelona poderosa. Ahí està, a Barcelona l'estimem molt, home, a veure. Reconvertim el tema. Ahí Aquesta està. noia, He venido a hablar de mi libro. És la capi. Anem a per faena, a anem a veure, faena. aquest diumenge. Aquest diumenge, què passa es fa- al d'allà de l'artista? Què passa a la casa de Vinga, l'artista? Carles, Fica l'artista. fica ordre. En quina Sí. orquestra cantaràs el pròxim cap de setmana? Quina mala llet. Ja te val. Bueno, Carles, fica ordre, perquè si no Sí, m'ho anem per no, les no, rames. ja veig. M'ho anem per les rambles, no per les rames. M'ho anem per les rambles, saps? I, claro, problemes. M'ho anem per les Molta gent rambles. que hi ha allí. Sí, és que mos hem liat, Ara, Contamos. Aquest diumenge, dia 30, Xarxa Prot, que és una associació que agrupa tots els centres de residències artístiques Centres de creació, de sí. creació de Catalunya, fa una que es diu Portes Obertes, que participen en una quarantena d'entitats, i aquí al sud els del poblat de l'Àsterix som nosaltres, l'Obrador i la Casa de l'Artista. I aleshores al matí fem una cosa a la Casa de l'Artista a les 11:43, com sempre fem hores Aquí a la singulars, Sénia? aquí a la Sénia, a la Casa de l'Artista, que el resident actual, que és l'Hortèsia, farà una Home, no me l'has xerrada. portat?
No, perquè és una trans no binària i ara ve el dia trans que farà el Parlament a la Sénia i per tant ha d'estar a la Seu d'Urgell i a Vic de bolos fent xerrades d'aquestes. I farà sobre neurodiversitat i realitat neurodivergent. O sigui, això parlant en castellà, com és? És divergente. No, hombre, no. En Cristià volia dir. En Cristià volia dir. Per això heu de venir, per saber què ens esteu explicant. Però és que al cap de setmana jo no puc vindre. No, la vida, clar, és que els de Fredes és el que teniu. Els de Fredes i damunt a l'hostaleria és el que toca. Això. I després d'aquí sortim i ens anem cap al Deltebre, cap a l'Obrador, on fan una ja històrica pallada popular i tot el dia estan fent activitats relacionades amb la dansa, que ara ens explicarà aquí la xica que tenim aquí. Pues bé, que ens expliqui Gemma una miqueta aquesta activitat que feu el dia 30 a partir de les 11:43 aquí a la Sénia, arrencarà i acabarà del Tebre. Lo que m'ha agradat molt és lo de la paella. O sea, la paella sempre llama, per sempre favor. gusta. Hombre, sempre, i damunt ara que tinc una fam ja que vamos, s'apropa la de sopar ja tinc gana jo. Conta'ns una miqueta, Gemma, vinga. Pues mira, jo si em permeteu vos ho diré exacte perquè m'he portat el programa. Ara se'n Perfecte. Ara se'n podria anar a la cobertura. Calla. No, que ho tinc en foto. Vale. Vinga. No, però és que en veritat fem tantíssimes coses este diumenge que és per no perdre-se. Home, Perquè a més està obert a tothom, tots els tallers són gratis, menys la paella. La paella sí que s'ha de pagar. 15 Home, eurets. pues això no està bé. Home, perquè tu només t'agrada la paella. Clar, no, pues se menja la paella gratis i es cobra el rest. El primer plat se fa gratis i el segon se cobra, no? Claro. No, pues mira, comencem a les 10 i tenim un taller de danses africanes que la veritat és que és molt xulo. I mos ve Valentín Rodríguez, que No té molta pinta d'africano, té la seu a Eivissa. Ostres. Sí, però això és per pagar menys. No, sí, ja, però bueno. Lo raro és que no la tinga. Però és que és molt fort este xic. A més, este xic comença i acaba perquè a la nit, a les 7 de la tarda, bueno, a les 7 de la tarda, de 7 a 8, mos farà una mostra perquè és el xic que tenim en residència ara i mos farà ell amb la seva companyia, que justet es diu Vintage. La companyia es diu Vintage també? La companyia es diu, espera, es diu Cia Artco, vale? I la mostra és Vintage Club. És una passadeta, jo l'he estat veient estos dies, és la veritat molt xulo. Bueno, doncs de 10 a 12 el tenim a ell, de 12 i mitja a 2 tenim el taller de la mostro tutto de la sia la bruma amb Giorgia Gasparetto. Això és italià, segur. No, jo pel nom. Penseu una cosa, és que nosaltres tenim residents de tot el món, mos venen de Costa Rica, mos venen, és que de tot el món. A de Pren, que només m'emportes de Barcelona. No, que va portar a este, que pobre ja no estava entrenant altres, el que estava... El Koichi, però Koichi. això va dir a Barcelona, però hem portat gent des d'Andorra. La xica aquella del... Sí, la Karin Balet. Sí, ja que ha passat gent molt important també aquí. Que era broma, Sí, no, José María, saps que... No te piques. No te piques, tranquil, que la casa de l'artista està ahí també. L'obrador està ahí, l'obrador està aquí. Són los de casa. Va pillant forma, això. Sí, no. Te falta la paella. Tu fas la paella i se t'omple. Així, Hombre. Te ve gent de l'Àfrica, de tots els puestos, ja res. Només per l'arròs ja està. Bueno, llavors a les la paella suposo que l'arròs del Montsià. Claro. Ah, vale. A les 2 tenim la paella. No crega que és de l'Albufera. Hi ha paella mixta i de verdures. Tenim dos. Hi ha dos. Sí, perquè s'ha enrotllat el cuiner. Pels vegetarianos. Sí. Després tenim a les 15, o sigui, a les 3 de la tarda, a les 3 de la tarda tenim Ballaruca en Meli Perea, que també és entrada lliure, i ho farem allí fora, on estem dinant, doncs al costadet, mos muntaran i superbé. És una banda de 8 i també ens ho passarem molt bé, són música ètnica. Després tenim a les 5, comencem el taller que es diu 5 ritmos, ¿vale? 5 ritmes, i és meditació en moviment, és una passada. És una canya. És de patú. Interessant. Perquè vingueu, que també és molt xulo, molt xulo. Perquè és de meditació. Sí, meditació en moviment. Però està bé, està bé. O sea, tipo... Però el moviment deu ser lento, no? No, és conscient, està conscient fent el que estàs fent. Anda. Sí, o sea, tú fas lo que fas y en este momento haces esto, pues esto. Y entonces estoy meditando. Como quien medita fregando platos. Vull dir, tu agafes, la poses a meditar... Lo que no fem nosaltres a la ràdio, Per exemple. Molt bé. I llavors ja sí, el colofón el tenim a les 7 de la tarda
en la mostra oberta de Vintage Club de Cia Artco, que venen d'Eivissa. I penseu que el diumenge tindreu una hora més de llum. Sí que bé! Això és veritat, perquè el dissabte canviem l'hora, no? A les 2 són les 3 o a les 3 o les 2. Correcte, la matinada i dissabte a diumenge a les 2, les 3. Les 2, les 3. Aquí tens Dormirem una hora l'home del menys. temps, aquí tens l'home del temps Pla del Tebre, bona temperatura, Lo diumenge bé. diumenge bé? Ara t'ho acabaré de fer, però el diumenge Sí, bé. per El favor, dissabte no, però el diumenge sí. Sí, perfecte, Ai, pues per bueno, favor, interessant. per Tindrem favor. ahí una bona temperatura que és agradable. A més, com dia José Mariano, si s'allarga una horeta més el dia, perquè, claro, a les 7 de la tarda crec que és l'última actuació, l'últim taller, en Sí. aquest cas, que sigui una miqueta més de dia, més interessant, perquè això tot és a l'aire lliure. No, estem tots dins menys la paella i el ball. Vale. La ballaruca. La és fora. ballaruca. Ahà, De les, bueno. sí, de les... Important, jo m'he apuntat, crec que són 1, 2, 3, 4, 5, 6, si no m'equivoco, 6 activitats. Dia complet. Sí. Dia bastant complet, interessant. Això el diumenge, eh? El diumenge, Conta'm una miqueta la M'has dit temperatura. que comenceu a l'hora, més o menys? A A les les 10 del 10 però matí. estem dins. No sortim fins les 2 de la tarda. No, les 15:00 tinc jo apuntat la ballaruca. Que no les La tres. ballaruca, però també la Ah, paella. cal dinar. Jo no havia pensat en la paella, a les 2 la paella. A les Claro. 10, 14 graus. Ah, bueno. A les 2, 20 graus. Ostres, Olé. I solet, el màxima de 21, el vent fluix del nord-oest, 25-30, que això en aquestes terres és No una res. briseta, i sol, i ja t'he dit 22 graus, què vols? Mareta meva... Pues mira, ja millor està. El de la impossible. paella, el de la paella di-li que fique molta cervesa, Crec que de tots els perquè en temps que has 21 dit- graus... calor. Crec que de tots els temps que has dit és l'únic que m'ha agradat. Perquè des de que dius els temps sempre dius com pluja, núvol... Sí, però és que en portem un mes plovent. Portem un mes plovent. Jo sento la paraula Lo sol. dimecres tornarà a ploure. No fastidies. Oh. Saps què tens que fer? Tens que vindre. A del Tens que Tebre. vindre, vine del Tebre i passa tu el nom. Algun nòvio trobaràs, mira, i d'un munt de gent, d'un munt de... No, però t'ho passaràs molt bé. Després si trobes nòvio, no? És una altra cosa. Això El que tu estem... vulgues. No, nosaltres volem que trobi nòvio perquè si mos porta un altre aquí, que és que si no... Aquí ne són pocs, claro. Gemma, Portes Obertes és la primera vegada que ho feu, tant a la Casa de l'Artista com este conjunt, no?, de Obrador i Casa de l'Artista és la primera edició, o s'havia fet més vegades per part de l'Obrador? Els dos Sí. junts, la primera. Sí. Solitaris l'havien fet altres vegades. Nosaltres també. Quin era el problema? Clar, obrim la casa, però ja l'ha vist tothom. Però ara Claro. que penso, l'hem passat tot per ahir, no va fer una paella, també? No, nosaltres no fem paella. Sí. Carles és més de xurrasco. No, però vau fer alguna cosa, no? De menjar. La veritat és que... Un sempre que vermut me sona, no, Carles, o no? A mi em sona d'algo. Sí, hem fet... o sigui, normalment, al revés del que es pensa la gent, quan donem de menjar, ens ve menys gent. Ah, sí? Però perquè el doneu s'ha de cobrar. Ara vas bé, Claro. tu. Sí. Bueno, nosaltres cobrem. Clar, per això... Si veig el que- doneu, la gent diu, hòstia, allà hi haurà un agòbio de gent, tot gratis, cobren i llavors ve la gent que té que anar. Bueno, que tampoc no tenem cap descontrol, no us penseu aquí. Mariscades per tothom. Mariscada per tothom. Ai, venga, calamares, gulas del norte. Hòstia, que animala. Bueno, la veritat que és raro que quan doneu menjar hi hagi menys gent, però bueno, ja està bé, menys gasto. Així, bé. No, el problema és que has fet el gasto i et sobra menjar. Això també és veritat. Bueno, però no passa res. Penseu que a la ràdio en som 4. Així és quan passa allò de que cada un s'endú una mica, una cosa. A fi d'any, què vam fer nosaltres a una casa rural? Va sobrar un munt de menjar, bueno, menjar més que res beguda i això, allí està el meu garatge. Dic, a veure, no, així quedem, perquè el garatge tinc ple de coses i... Us va sobrar beguda? Mos va sobrar beguda. Sí que s'heu fet vells. Mos ha fet molt vells. S'han fet grans, xiquets. que no Van hi sobrar havia no sé quantes beguda. cerveses, no sé què, mare meva. Medias noches revenidas ahí. Sí, no hi havia beguda. Allí la fruta, allà com mo, saps? El cubata se'l ficaven en croissants, en croissants. En magdalenes, sucant magdalenes al cubata, quasi, ja tenim una edat. Bueno, volem saber més coses. Hem descobert una miqueta este dia especial que feu el dia 30, d'esta obertura de portes obertes, no? Este conjunt entre la Casa de l'Artista i l'Obrador. Parlant una miqueta de l'Obrador, perquè la Casa de l'Artista més o menys ja tenim tota la informació i tal. Parlant de l'Obrador, ens has dit que fa 8 anys que esteu fent esta activitat, no? Aquestes activitats de portar, perquè no ho entengui la gent o perquè ho entengui fàcil, porten artistes, l'artista trau un projecte i després fa la presentació o ajuden a encaminar a un artista algo que té en ment. Fa 8 anys que ho porteu, conta'ns una mica quantes persones han anat passant per l'Obrador, si han passat 1.000, 2.000, 100, 200... Pues mira, en veritat sí que és cert que vam començar el 2016... Mos va pillar la pandèmia. En l'Obrador, sí. Però que van començar a vindre gent, vam començar el 2020, que va començar a vindre gent. I el tema, pues, hauràs de fer la compta, perquè cada setmana
tenim una companyia, pues, imagina't, des del 2020, i venen de tot arreu, i a vegades són 4, a vegades són 8, Ja m'he perdut, pues, una gentada. Ens hem perdut un munt. Una gentada? Un munt. Pues bueno, està molt bé. La veritat que és una... Quan nosaltres vam conèixer la Casa de l'Artista, que Carles ha vingut aquí diverses vegades, la veritat que és un projecte bastant interessant, no? Un projecte que nosaltres no coneixíem i que mos agrada donar-li veu a aquest tipus de projectes, que aquestes idees que, a més, a part de donar-li veu al nostre poble, la Casa de l'Artista, li donem veu a gent que no coneixem. Com hem dit abans, hem portat aquí escriptors, gent que balla, gent que és música... 300. No, 300. 300 no, però uns quants. No, que 300 han passat per allà. 300 que ho has contat? Sí. Que ho has contat? Bueno, pues 300. No 300 persones, 300 companyies. 300 companyies mínim. Pues imagina't. Ostres, això és gent, això és una gentada. Quina és la companyia més estranya o de més alluny que ha vingut? A veure, jo no te puc... Jo, clar, de Barcelona. De Barcelona no, home. Hem dit que ha vingut gent de... Tenim el company... No, curiosament, jo no he fet cap residència jo. Matal. Però jo penso que els més d'allò, pues, m'apareix que vam tindre uns japonesos i també, bueno, i també els de Costa Rica, que també, o sea, però és que venen de Mèxic, és que venen de tot arreu. Clar, són puntes del món, això hi ha quilòmetres per arribar fins aquí a Deltebre. A Deltebre. I com coneixen això? Pues ho coneixen per el Deltebre Dansa. Clar, el Deltebre Dansa és un referent en el món de la dansa. Pensa que és com, o sea, els professors que venen, hi ha dos línies, que és com si a nivell música portessin a Mariah Carey i a Whitney Houston, però de la dansa. Llavors, claro, t'estan apropant uns mestres de tal calibre que és increïble. Llavors ve gent de tot el món. La veritat és que en aquells dies, aquelles 2 setmanes, es parla més anglès i acaben parlant català al final, perquè clar, la gent d'allà els diu, fill meu, vine cap a... Què necessites? Què necessites? Igmano, que no... Igmano, aquí se deuen quedar... Igmano, com ho dic? Què necessites? És que som especials en aquestes terres. I llavors molts acaben parlant català, Se'n van tots dient, Xicmano. Segur. Pues mana, xec. Mira que m'apunto la data, juliol 6 al 20. Baixarem a Deltebre a veure alguna actuació. Penseu que, a més, els preus de les actuacions de la nit, són populars. O sigui, tu pots veure una companyia de l'altra punta del món per 5 euros. I 5 euros avui en dia te'ls gastes sortint per la porta de casa. 5 euros no és ni un cubata, No, és que ni un. A més, vull dir, tens les food trucks que pots menjar després o abans de l'actuació. N'hi ha zona per deixar, per exemple, caravanes? N'hi ha zona per deixar caravanes, sí senyor. Este festival quants anys fa que el feu? El festival de... Aquest any fem 20 anys. Ostres, mama, pues este any és especial perquè vinguéssiu aquí a la ràdio i mos comentàssiu. Quasi que és més gran que tu. No, més que Júlia, sí. Sí. Més que Júlia, sí. És més vella el festival que ella. Júlia, tens que venir. Increïble. Claro que sí. Jo sí que anirem a apuntar la data ben apuntada. A més, te tindrem aquí a les últimes 2 setmanes. No, juliol 6 al 20. Molt important. I a part d'ella la portarem al juny, l'últim, o sea, entremig del juny, abans de que comenci el festival, que mos conta una miqueta quines són les companyies que venen, quins són els espectacles, els horaris que tenen marcats i preu d'entrades, on se poden aconseguir, tot el que fan, els food trucks, etc. Crec que no mos queda res més. Bueno, si voldríem saber si teniu de l'Obrador xarxes socials, on poguéssim saber informació dels artistes que recolliu cada setmana, projectes que aneu fent i tal. Sí, podeu buscar-nos, poseu Obrador a l'Instagram, poseu Deltebre Dansa, tot té la seva web, tot té la seva xarxa particular, i a més és que tenim un equip de comunicació que tampoc no para, a banda de tot l'equip de producció, a banda del nostre cap, diguem-ne, que tampoc no para, si no avui hagués vingut ell, però clar, és que el tenim creant a Barcelona. Sí, és que al final ens repartim. La veritat que el nostre organigrama és molt transversal i estem tots alhora treballant. La veritat que s'està molt bé. I damunt després cantes. Y después canto, claro. Esta chica es multiusos, Esta chica es como una navaja suïssa. O sea, es que te trae un ganivet, te trae un tenedor, un destornillador, val pa tot. O sea, hem començat que venia de Barcelona cantant, vino por amor, el amor se acabó. Podria fer una cançó, pues sí. Se'n va anar l'amor i se va quedar el tocino, diu.
Podria fer una cançó, la veritat que m'agrada el tema seria bo. Seria tipus un Pimpinela, ¿quién es? Soy yo, però en aquest cas una miqueta més català. Més aviat una Shakira, perquè aquesta també, cosa tan despechada. Mira, pues ara para acabar vamos fiques la última de Shakira que mos la canta. No, yo si me posas algo de Mecano, yo tu canto vale, ya. Va, la de Mecano, te busco yo algo de Mecano. Antes recordem este evento que tindrem conjunt en la Casa de l'Artista des de l'Obrador. Si no m'equivoco, Carles, arrencarà dia 30 a les 11:43. A part tindrem a la Casa de l'Artista tindrem activitats, que no sé què tenim a la Casa de l'Artista, Carles, si ens pots nombrar alguna coseta, a part de la porta oberta. Hi haurà la xerrada aquesta sobre neurodiversitat. És veritat que ve... Però no m'has dit de què va, jo. Però jo no ho sé, per això hi he d'anar. Claro, a veure... Aquest matí estava a Barcelona i he vingut, què punyetes és això? I llavors dic, pues, o sigui, també t'ho preguntes com jo, no? Diu, què és això? Claro, està claríssim. Bueno, la setmana que ve m'ho contes. No, la setmana que ve no, perquè t'ho gravaran i tothom t'ho explicarà. Vindràs aquí a l'escena i tothom dirà, tu no saps què és la neurodivergència aquesta? Busca com se diu això, a l'IA. A la inteligencia artificial, ¿no? Al chat GPT, le preguntamos al chat GPT. ¿Qué es esto? Será nuestro amigo al final el chat GPT, ¿eh? Al final el chat GPT será nuestro amigo, madre de Déu, el chat GPT. Sap tot lo que sap. I és superamable i mai no du la contrària. I pots enviar a fer punyetes i el tio te segueix parlant, eh? Li diu, escolta, que t'has equivocat. Hosti, tu, perdona, quina pena, em sap greu. Una meravella. Ah, vale. Perfecte, pues bueno, m'ha passat aquí la xuleta per interior, a veure si puc ficar una miqueta de veu, perquè no connectarem el cable, no miré les fotos, tio. Claro, el cable no és igual, perquè això és un iPhone, no? Me penso. Sí. Claro, i no té mini jack, no té entrada jack, igual, que podem ficar play i ficar-ho aquí a l'altaveu, al micro. Que no ve de la casa, ella, saps? De la casa. Ve de l'obrador, ella porta iPhone. Anem a veure que anem a fer sonar alguna cosa, Anem aquí, a veure, vaig a ficar-hi més volumen, crec que seria així. Anem a fer sonar alguna cosa? Ara t'està mirant les fotos. Mos van a cantar, silenci. Però on sona això? Tu tranquil, que se sent. Se sent bé, se sent bé. Entre el cielo y el suelo hay algo con tendencia a quedarse calvo de tanto recordar. Y ese algo que soy yo mismo es un cuadro de bifrontismo que solo da una faz. La cara vista es un anuncio de señal. Bona. La cara oculta es la resulta de mi idea genial de echarte. Me cuesta tanto olvidarte. Me cuesta tanto olvidarte, me cuesta tanto olvidar 15.000 encantos. Es mucha sensatez y no sé si seré sensato. Lo que sé es que me cuesta un rato hacer cosas sin querer. Y aunque fui yo quien decidió que ya no más, y no me cansé de jurarte que no habrá segunda parte, me cuesta tanto olvidarte. Me cuesta tanto olvidarte. Me cuesta tanto. Bona, sí senyor. Molt bé. Sí senyor. Espera que teníem... Pareixia una cançó real, sí, O sea, pareixia que estava sonant una cançó ficada a la ràdio, on està Anna? És increïble, Jo he de dir una cosa. Cuidao quina veu, espectacular, increïble. Un aplauso perquè se mereix un o dos. A veure, jo que sóc el doblador de veus. Vinga, doblala. Digo una cosa ràpida. Inténtalo. Vinga, va, som-hi, que això s'ha de gravar. Ay, a ver si aprendo algo. Espera. ¿Quién detiene palomas al vuelo? Volando a ras de suelo, mujer contra mujer. Bravo, senyores, bravo. Vaya, jo estava embobat, hagués pogut estar escoltant-te tota la tarda. Jo me queda una pregunta, bueno, me queden moltes, no? Però me queda una.
Això no tenia res que veure amb la Shakira, No, res, no. Sigue sin olvidarlo. Jo estic encara penjada, però no te diré de qui. Ja, home, no. Això ja mos ho pensem. T'ha deixat la intriga. De Piqué no és. No. Jo tinc que dir que m'hagués quedat tota la tarda escoltant-te. La veritat que tens una veu increïble. Entonces, hem dit que això funciona. O sea, això realment ho fas. Sí. Home, de fet... I on te podem veure pròximament? Pues sombra aquí, sombra allà, aviat. El que passa és que encara no podem dir el com que ni... Però bueno, podem aviat, fer un pròximament, Podem fer un pròximament i us ho puc dir, us ho puc passar, us truco i us ho explico. Passa'm la info, sí. En l'aldea, has dit? Carles, li dones... a Barcelona. A la sala Rasmatàs de Barcelona. Li dones lo meu telèfon, que mos passa la informació i la nombrarem la info i la veritat que... Sombra aquí, sombra allà, comença per Barcelona i després, la que sí que sabem és que el a Castelló no? No, Castelló no, de moment. Però el 9, crec que el 8 o el 9 d'agost, a Tarragona. Em sap que no havia la Sènia. Jo estava embobat, estava escoltant i estava embobat. Estava aquí intentant graduar una miqueta la música i la veu, perquè sonés una miqueta més la veu que la música, i estava embobat, estava disfrutant com un xique. La veritat que sorprès, increïble. Esta xiqueta d'aquí dia, i això qui ho canta? No, que se sap. Pobra, se ho sap, home, se sap. Júlia pensa que està metida en el mundo musical, José María. Està metida en el mundo musical. És que tu te penses que jo escolto reggaeton i tot això, però no. Ho dic per l'edat, no per lo que... Júlia, no pensàvem això de tu, La meva filla té 20 anys i vam a cantar, a fer de corista. També has dit que cantes a una orquestra. L'orquestra la podem veure, per cert, l'orquestra. Pues bueno, l'orquestra la podeu veure per perquè a l'agost suposo que vos moveu per... Sí, però per tot arreu, Vintage. Vintage. A mi me sona no sé haver vist Vintage a algun lloc ara fa poc. On vau estar? Potser vau estar aquí baix a Benicarló les Falles, no? No, però vam estar per cap d'any, vam estar propet aquí. Però feu duo? També fem, és que... A Sant Rafel? Sí. Als jubilats vas estar, veritat? No. A Sant Rafel fa molts anys, no. Sí. Però és possible que anés en un altre duo. Si feu duos, passa el contacte a José María, que José María s'encarga de les festes de la colònia Europa i segur que este estiu te fan a fredes. Segur, vamos. Segur que te fan a fredes. Fem duets. Però la veritat és que, bueno, a l'estiu normalment som la formació de quintet. Llavors, i mos porten maestrat i estem encantadíssims. Sí, i mos porta aquí i allà, vull dir, fem... Aquí i allà, com la cançó. Aquí, allà. Sí. Aquí ja té... Bueno, està bé. Molt bé, bueno, jo crec que mos queda tot clar. A part hem descobert una faceta de Gemma increïble, com és aquesta faceta de cantant. Ens ha cantat en viu i en directe, que ens ha tornat locos, que estàvem aquí embobats escoltant-la. També hem tingut el dueto amb Rafa, que ha estat molt original també. Rafa, com sempre. I no res, agrair a Carles per la aportació de portar-nos la Gemma, per estar un dia més aquí i com dia José María, ¿no? Ranking 1 ja, ha superat ja Jotilla? Sí. Podem dir que sí, ¿no? Ja està top 1 de entrevistados de la ràdio. Ja podríem que sí. Si no, ja tornaré. Eres com Terminator. Volveré. Ahí està. Pues bueno, jo crec que ens fem la foto oficial, ens despedim. Bueno, ens podem despedir en ells i fer la foto, no? Perquè ja estem acabant. Faltan les preguntes típiques de la revuelta, ¿no? Ah, del Rekill Me Show, ¿no? José María Broncano. José María Broncano. A veure què se t'ocorreix ara. La pasta que té no cal preguntar-li perquè té un iPhone. És evident. I després de lo que ha cantat, pues sexualment no cal preguntar-li tampoc. Bueno, pues ja està. Pregunta resuelta. Ja està, fàcil solució. Ja està, pues bueno, yo creo que... Pero ell mos ho té que dir tot, la pasta que té i lo que... Carles, ahí. Dinero que tienes en el banco y, bueno, té la casa de l'artista, una casa a Barcelona, o sea que patrimoni ne té. La casa és de la dona. Ah, pues... Però la de Barcelona o la de l'artista? Les dos. Pobre Carles. Y yo miro el hormiguero, así que... Ah, bueno, entonces pues nada. Entonces eres... ¿Y qué quieres? Jo porto... Aquí sí que m'apunto jo. Jo soc com Carles, portava... Bueno, és que la dona no me'l deixa veure, tinc un amic que se pareix molt, Blai, és Blai, el que va en natros, Blai, fill de Tiscar, que se pareix molt a Broncano i no me deixa veure, jo només lo veig perquè me fa gràcia, perquè se pareix al col·lega, que també m'agrada el tio, pues té gràcia, a més dona visibilitat a projectes o a associacions i entitats, no sé, de discapacitat. Un dia podríem anar nosaltres de públic, seria la hora. Seria bo. A veure si un dia podem contactar a l'especial programa que pròximament arribarem. Avui és el 249, pròximament arribarem als 250. Si podem contactar amb ell i fem una petita entrevista com vam fer en Dalmau i en l'altre. A veure si podem parlar en Broncano. Li portem
l'escoltem aquí a la ràdio, per telèfon, clar, telèfon, parle ben ell. Pues bueno, jo crec que no ens queda res més que despedir-nos de Carles i de Gemma. Gemma, Carles, moltíssimes gràcies. Estarem pendents també de coses que portarà a casa l'artista, perquè ens anirà portant més persones per entrevistar. Estarem molt pendents d'esta setmana del Tebren Dansat, que serà a partir del juliol, el dia 6 al 20, vale? Tornarem a portar Gemma, tornarem a portar Carles, com no, tranquils, audiència de la ràdio. Nosaltres ens despedim hasta la setmana que ve, el pròxim divendres tornarem a estar aquí en un programa en més música. Sí, perquè avui ha sigut més de xarra més música, la setmana que ve no, la setmana que ve al final venen... No venen els anarres. Sí, anarres, sí, veritat. Més música, sí, veritat. Bé, la setmana que ve un grup musical d'aquí de la Sénia, perquè és que porto un lío d'entrevistes que me fa mal tot el cap i tot l'esquena i el cap, me fa mal tot. Així que no res, Gemma, moltíssimes gràcies per haver vingut a la ràdio, una abraçada molt forta. Molts besitos, gràcies. Carles, lo mateix, una abraçada forta també per a tu i gràcies per portar-nos a este pedaço d'artista aquí a la ràdio. A vosaltres. Pues bueno, ens fem la foto oficial, ens despedim, nosaltres ens retrobem el pròxim divendres. José María, hasta el viernes que viene, un abrazo. Una abraçada, que passeu bon cap de setmana i... Bones temperatures, no? Fiqueu-vos pedres a la butxaca. Aquí ven. No, bones temperatures, aquí no, Però ven, però a la Sénia ven, però una mica de solet. Aigua no. Sí, solet, ven i el dissabte fred. Bueno, no està mal. Mentre surti un rato del sol ja està bé. Júlia, ens veiem el pròxim divendres també aquí, que avui has estat en su salsa con un munt de gent de 2 o 3 anys menys que ella, però bueno, ha estat allà en su salsa hoy Júlia també. Sí, bueno, pues bon cap de setmana a tots. I vos he de dir que la setmana passada al final no vaig anar a veure si aquells dos que estaven al banquet. No farem Sálvame Júlia. Si un t'ha vingut aquí, per què volies anar al banquet? No, però perquè en el meu instinto me va dir que no anés, que allí no hi havia res. Bueno, mos portarà més informació Júlia de amores i desamores del poble. Bona tarda. Dime. Hola. Tania? Què? Dime. Que aquí no l'acabeu? Aquí no acabem el què? La ràdio. No he anat avui al final. Que tu on estàs? A casa. I què fas a casa? Vés-te'n a la merda. Així se fa, Tania, claro que sí, així. Tu creus que és normal? Zasca! Tota la Sénia. Ai, m'ha penjat! Tu ves jugant, tu ves jugant, que t'has donat un zasca de maravilla, José María. Pa que truques, un zasca, pa que truques. Bueno, Rafa, lo divendres que ve nos trobem aquí, una altra vegada, una abraçada, bon cap de setmana, i nada, pues lo dicho. Lo dit, família, ens escoltem aquí el pròxim divendres, gràcies a tots per escoltar-nos, recordeu que això és el programa més boig i informal de la FM, això és Kill Me Show! Espera, que no m'ha acabat, espera, que avui no acabem, ja veràs tu. Ai, mare. Va, aquesta gent se n'ha d'anar, José María. No tenem pressa. Carles, sí, pobre, com que poteix a Carles, diu, sí, Gemma també, pobra. Que no te contesta, José María, te coneix. Sí, contesta amb de cantar cumpleaños feliç, Ah, vale. Ares. Ai, mos mata, No me contesta. Jo si divendres que ve... a mi no me contesta. Jo si divendres que ve no torno... No mos contestarà, és que... Ja sabeu, on estic. Per què t'ha de contestar? Després d'enviar-te la verda. No, és Ares, és una altra. Esta és la tarea de ma filla. Ah, vale. Deja tu mensaje. Nada, pues nada. Ja sabia jo que no me... Pues sabia que no te l'havia de contestar, José María, que no. No te dan pie con bola, por lo dit. Ens veiem el pròxim divendres, família. Adeu.